La sèrie dels ocells estels de l'Aurèlia Muñoz comença a finals dels anys 70. Ella va voler sortir de l'àmbit interior als espais exteriors, a l'aire lliure, amb aquestes peces que es diuen ocells estels, poèticament semblant als cometes del cel, però per altra banda tècnicament s'assemblen molt als estels dels nens. Són producte del seu estudi profund de com es feien les veles dels vaixells i del món del mar, per una banda, i també de l'observació de com volaven els ocells. Ella les va mostrar, en primer lloc, al Palacio de Cristal de Madrid, el juny-juliol del 1982, però va fer aquesta sèrie que també li deia Aerostatos, una mica en homenatge a Leonardo da Vinci, i les va presentar a la Biennal de Lausanne. L'any 83 les va presentar també a la Galeria Mike de Barcelona, a la Fundació Rodríguez Acosta, a prop de l'Alhambra de Granada, i també a les Reials Drassanes de Barcelona. Arrel de rebre l'encàrrec de fer la commemoració dels 100 anys del naixement de l'Aurèlia Muñoz, del 2026, vam trobar que era l'oportunitat idònia per poder fer aquestes reconstruccions i poder-los fer desbordar les sales del museu. A l'atri del MACBA em semblava que era el lloc ideal, però el fet de tenir aquell volum ingent de llum natural ens feia encara reforçar més la idea de fer les reconstruccions. A partir d'aquí va començar tot un treball d'equip, de recerca, de tota la documentació històrica de l'arxiu de l'Aurèlia Muñoz, per poder buscar els mitjans idonis de fer aquestes reconstruccions, sent al màxim fidels a la concepció de l'Aurèlia Muñoz. La Sílvia Ventosa, la filla de l'Aurèlia, ens va proporcionar una sèrie de dibuixos, teníem algunes fotografies, teníem també les maquetes que havia fet la pròpia Aurèlia, i una mica amb tot això vam poder prendre certes mides i així vam poder treure una mica l'escala dels dibuixos que l'Aurèlia havia fet en el seu moment i vam poder interpretar i treure uns patrons que ens servissin per fabricar els nous exemplars. El haber tenido la posibilidad de sacar los patrones a tamaño natural nos ha ayudado muchísimo. Siempre hay cosas que tienes que estar mejorando o lo que sobre el papel se sostiene, después en la costura y en la confección no se sostiene. En este último modelo quizás nos ha costado un poquito más porque es muy complejo. Tienen muchas orzas, tienen muchos paños dobles, tienen unas fundas de sable donde realmente no se ven las costuras, pero están internas. Entonces, claro, hay una complejidad muy grande. Teníem molt clar que el productor havia de ser una empresa que es dediqués a la fàbrica de veles de navegació. I va ser precisament gràcies al Museu Marítim de Barcelona, al Departament de Conservació i Restauració, que ens van adreçar a veles Marinamar. Els materials que vam triar han sigut materials contemporanis que poden resistir una quantitat de llum amb el seu component de llum ultraviolada i infrarroja important i condicions d'humitat extremes molt diferents de les que tindríem dins d'un museu. Per tant, aquest ocell pot ser exposat a l'interior d'un edifici o també en un exterior. La presencia de estos pájaros cometa en el atrio del MACBA es muy importante porque permite que estas piezas tan singulares a nivel formal y a nivel conceptual se muestren en total plenitud y con una total fidelidad al espíritu con que fueron creadas. Lo que hemos intentado en esta discusión es que en el espacio del atrio, que es absolutamente espectacular, pues estos pájaros se vean en una relación muy dinámica con la luz, con los momentos del día, con el aire, que puedan ser observados desde múltiples ángulos y que esta experiencia complete todo lo que va a aparecer en las galerías de la segunda planta del museu. En aquest sentit, el treball que ha fet la Sílvia Ventosa dintre l'arxiu és essencial per entendre la magnitud del seu projecte i també té a veure amb una cosa que per al museu ha sigut molt important aquests anys, que és mostrar que no només la curadoria és el que practiquem, sinó que també practiquem cuidados al voltant de la restauració, la conservació i la disseminació d'un cert tipus de coneixement i posar aquest coneixement de rellevància. Este centenario de Aurèlia Muñoz, que empieza con el centenario de su nacimiento y que se alarga en todo un periodo de eventos y de proyectos, nos ha permitido a todo el equipo, a la plataforma Inaidea y a todas las investigadoras
que nos han rodeado, articular una serie de ideas que nos parecen fundamentales para resituar el trabajo de Aurelia Muñoz en su contemporaneidad. No solamente dejó una huella muy importante en la escena catalana, sino que también se anticipó a muchas cuestiones que ahora a nivel internacional consideramos que son parte del discurso más urgente que el arte contemporáneo vehicula. Aquí la relació que tenim amb l'art és també amb el procés creatiu, en la producció d'art i també amb un imaginari que en el cas d'aquesta extraordinària artista no només té a veure amb el textil, sinó també la comprensió de l'espai, de l'arquitectura. Ella va estudiar molt la suspensió com a un element clau de l'obra de Gaudí i aquí l'aplica d'una manera que no només és científica, diguem-ne, o tècnica, sinó que també és un exemple de bellesa. És molt especial aquest any, perquè fa 100 anys que va néixer i hem anat articulant una sèrie de museus i d'institucions amb les que ella tenia una relació personal o en els que ella conservava obres. I ha sigut una gran sorpresa perquè amb aquesta constel·lació d'institucions hem trobat una acollida meravellosa. Ella sempre deia que la seva obra era art contemporani. Quan l'encasillaven amb arts decoratives, la discussió art, artesania, disseny, en realitat no li interessava gens, ella deia que ella feia art contemporani. Ser presentada dintre del que és el 30 aniversari del museu, però sobretot dintre d'un espai d'art contemporani de rellevància internacional i també local, és important per entendre la figura d'Aurelia Muñoz més enllà d'un artista que es dedica a algo que durant molt de temps va considerar artesania. És una artista que no només es devota de l'art textil, sinó que treballa amb molts altres materials i llenguatges. És una artista polièdrica que, de fet, el que ens dona és aquesta sensació d'art total, no? I aquesta celebració del seu centenari al MACBA és també el reconeixement d'aquesta trajectòria dintre d'aquesta totalitat.